Més de 300 persones omplien la nit del dissabte al pavelló municipal d'esports de Roda de Ter en el concert de festa major a càrrec de l'Orquestra Meravella, que va fer després el ball de nit. Cada any té molt èxit, acabem amb el pavelló a rebossar. Aquest any hem apostat per un canvi d'ubicació. Creiem que ens permetrà, no?, que tot el públic pugui escoltar amb més qualitat el concert. Bueno, jo crec que podríem parlar d'una tradició, gairebé. Prèviament, al punt de 6:45 de la tarda, la plaça de l'Olivera acollia la Tarda Jove, que comptava amb un taller d'estampació de bosses de tela. Tot plegat en el marc d'una festa major que, tot i l'amenaça de la pluja, ha pogut anar complint el programa, a excepció de l'espectacle familiar amb Kabum. Ens han encarregat fer un taller de serigrafia, en el qual normalment és una mostra on nosaltres fem una... ensenyem com s'estampa amb tèxtil, però en aquest cas, com podeu veure, la canalla s'ha sumat a estampar ells mateixos. Ha vingut bastanta gent i, bueno, com veieu, anem fent cua i res, sí, està... La jornada castellera s'ha convertit en un dels clàssics del programa de la Festa Major de Roda. Enguany, amb els segals d'Osona, els castellers de Sant Padó i els castellers de Berga. Els osonencs, amb vistes a les fortes diades que tenen per davant, van decidir no arriscar amb castells de 8 pisos i van descarregar construccions amples de 7 pisos. Un 7 de 7, un 5 de 7 i, finalment, el 2 de 7. Sí que és veritat que avui aparquem els castells de 8, però perquè hem hagut de fer uns canvis a dalt forçats i no ha acabat de sortir com esperàvem. Doncs amb moltes ganes, amb molta il·lusió i bueno, anar a fer tots els castells que tinguem al nostre abast. Cada actuació local, al final aquesta és una actuació nostra de Segals d'Osona, igual que les de Vic, igual que les que fem per aquí, i sempre busquem colles amigues, colles que vinguin a actuar amb nosaltres, no s'actua mai en solitari. El Teatre Eliseu va ser l'escenari de Pel darrere i pel davant. Es tracta d'una adaptació de l'obra Pel davant i pel darrere de Michael Fryan, que sota la direcció d'Iria Roig, el grup de teatre Arrels va estrenar per la Festa Major en motiu del seu 40è aniversari. Aquest any fem 40 anys al grup Arrels, llavors hem triat aquesta obra justament per això, per explicar una mica què és el teatre a darrere. I molta gent del públic ha passat per grup Arrels, llavors s'emocionen molt també, no?, de veure, ostres, jo també vaig estar a l'escenari, i ha sigut doncs aquest homenatge que fem al teatre i els rodencs i rodenques esperen aquesta obra cada any amb moltes ganes de riure, de passar-ho bé. Tot plegat en una festa que, malgrat la coincidència que es produeix cada cert temps amb el Mercat de Música Viva de Vic, ha comptat amb una alta afluència de gent i una gran participació en totes i cadascuna de les activitats programades que han continuat fins aquest dilluns.